El Club de Villes Catalanes Termites de Llefià prepara aquest estiu la nova temporada. Una temporada 2012-2013 on disputaran també a la Lliga Catalana. Mira, som al Club de Termites de Llefià, aquí estem preparant la temporada, que aquest any estarem a la Lliga Catalana una altra vegada. L'únic canvi que farem a la Lliga Catalana és que en comptes de jugar a casa els dissabtes a la tarda, jugarem els diumenges. I en la qual arriben reforçats amb noves incorporacions al club. Bé, jo ja havia jugat abans a Vies Catalanes, és un tema que m'interessa molt perquè a part d'entretenir-nos i conèixer gent, doncs difonem la cultura d'aquest país i una part és les Vies Catalanes. I quan fa poc que estic aquí a Badalona, vaig anar buscant a veure si hi havia un grup de villes i fins que he trobat aquí el Termites de Llefià, que encara que quedi una miqueta lluny de casa, però bueno, com m'interessa les villes i passar-m'ho bé, doncs endavant. Els entrenaments durant els mesos d'estiu no s'aturen. Per davant tenen molta feina i moltes novetats, com per exemple la col·laboració amb les escoles. Deixant-les material amb l'objectiu de que a l'assignatura d'educació física s'incorporen també classes de villes catalanes. Gràcies a la federació, a través de la nostra entitat, podrem aconseguir material pels col·legis d'aquí de Llefià la Salut a l'hora d'educació física, crear les Villes Catalanes i que farem la primera lliga de torneig d'escoles aquí a Badalona. Altra de les novetats del club és la creació de l'Escola de Villes Catalanes. Llavors, el que hem decidit fer és una escola de villes, perquè s'estan apuntant molta joventut, molts de nens del barri, i bueno, jo seré la monitora. Sí, per tothom que els vulgui apuntar i venir a entrenar, farem un dia en concret per venir a fer l'activitat. I la millora de les seves pistes al costat de Torremena. Com veieu, ens han tret tots els jardinets de les pistes, ens han dit que ens faran més pistes. Amb tot això, el Club de Villes Catalanes Termites de Llefià, un dels dos clubs de la ciutat, continua la seva feina per potenciar aquesta pràctica esportiva tradicional a Badalona.